Jo soc Felipe Piqueras i el meu negoci és Nova Òptica. Obrirem l'òptica fa 41 anys, en 1980. I el producte que nosaltres treballem són ulleres graduades, de sol, esportives, ulleres personalitzades, tot tipus de lentes de contacte, lentes per a la correcció de la miopia, fem teràpia visual, ajudes per a la baixa visió, i tot el que siga relacionat amb el que és l'òptica optomètrica. El que més m'agrada del meu negoci és complicat treure només una cosa, però nosaltres tenim clients que quan eren xicotets es portaven els pares i ara ells porten els seus fills i inclusive els seus nets. Pareix que siga molt que porten els seus nets, però és que són més de 40 anys, amb la qual cosa dona per tota una vida. Nosaltres tenim clients que ens han conegut quan encara estaven dins de la panxa de sa mare. I ara són majors, ens porten els xiquets i que inclusive els fills venen ja ells a soles. I aquesta confiança en nosaltres, en el nostre treball, per a mi és especial. A mi això me plena d'orgull. Possiblement siga el que més m'agrada al meu negoci. Jo treballava en una òptica en València, però tenia molt clar que volia establir-me per el meu compte i tindre el meu propi negoci. Llavors va sorgir la possibilitat de muntar-lo així en Sueca i la veritat és que no ens el pensarem. Vinguérem per aquí i fins avui. La trajectòria del negoci, tenint en compte que no soc nascut així en Sueca, vas començar pràcticament a soles, no coneixíem a ningú. I els primers anys Lola, la meva dona, estava criant a les meves filles i la veritat és que no disposava de temps per echar-me una mà, per ajudar-me, per estar així en l'òptica i estava, com dic, pràcticament a soles. I van ser molt durs. Els primers anys van ser per oblidar. Però, poquet a poquet, començarem a fer-nos la nostra clientela, a tirar endavant, a incorporar gent a la nostra plantilla i fins al dia d'avui. La veritat és que tinc un equip de professionals que estic molt content, molt satisfet en ells, perquè a més tenen moltíssima experiència. La majoria d'ells estan en mi més de 30 anys. Estic molt content, la veritat. Són una segona família. Nosaltres en el gènere sempre hem apostat per tindre producte de qualitat. En ulleres treballem en les primeres marques, en disseny i en moda, i a banda de tindre alguna marca en exclusiva que és diferent per a aquestes persones que volen portar algo distint. I en lentes exactament el mateix. Nosaltres som una empresa, una òptica Varilux Ambassador, perquè a nivell de progressius, per exemple, Varilux és el número 1 mundial. Sempre per a nosaltres el que prima sobretot és la qualitat, perquè després donem una garantia absoluta en tots els nostres serveis i en els productes i tenim que estar respaldats en les primeres marques i en la màxima qualitat. Sempre en els nostres gabinets hem tratat de tindre l'última tecnologia a punta, perquè li donem moltíssima importància a la prevenció, sobretot de malalties oculars. Llavors tenim aparells per a detectar principis de cataractes, per a detectar problemes de fondo d'ull, de retina, per a medir la pressió intraocular, per detectar també un possible glaucoma. No tenim que oblidar-nos que el glaucoma és la primera causa a nivell mundial de ceguera. Llavors, tot això sempre relacionat, com dic, en la prevenció. A banda de tot, tenim un equip d'oftalmòlegs
que treballen amb nosaltres de forma digital per la web, que quan tenim una consulta, diríem, més específica d'algun problema, alguna malaltia, ens assessoren i ens donen la seva opinió més professional, més de metge. I després, en el tema de la graduació, l'últim esforç econòmic, diria jo, que han fet és un foròptero, que és la màquina que gastem tots per a graduar, que és digital electrònica, que te permetís fer unes graduacions molt més precises perquè aplega a tindre fraccions de 0,05 dioptries, o sigui, el que són 5 centèsimes de dioptries. Aquesta tecnologia seria impensable simplement fa un parell d'anys. Això te permetís traure tot el potencial visual del pacient. És una passada, és una meravella. En el món de tot el que siga sanitari, l'òptica té la seva part sanitària, tot evoluciona molt ràpidament i sempre estan eixint noves tècniques, noves tecnologies. Lògicament, si tu vols donar el millor servici als teus clients, tens que tindre també la millor preparació. I per això tens que estar formant-te constantment i tens que fer cursos, etc. I per supost que nosaltres estem ahí periòdicament fent-los, claro. En Nova Òptica tenim la nostra pàgina web, estem en Google, estem en Facebook, en Twitter, en Instagram. Procurem fer-nos visibles quasi que a diari, donem consells de salut, consells de moda, però crec que la millor red social és el boca a boca. Sempre ens ha funcionat molt bé. El meu negoci a un poble com Sueca, en qüestió d'òptica parlem, li aporta varietat, qualitat, garantia, tot el que tu pugues buscar en València, no cal anar, per supost no cal anar per res, perquè Sueca té comerços de tot tipus. Però en qüestió d'òptica, com dic, li aporta això a banda de proximitat i un tracte molt familiar. Nous emprenedors, jo aconsello simplement que tinguin moltes ganes, o sigui, que tinguin clar el que volen fer, que estiguin preparats, que tinguin molta il·lusió i des de luego s'animen. Els primers anys normalment jo crec que a tot el món ens passa que són prou durs o més o menys durs, però si tenen il·lusió i són constantes, al final trauran el negoci endavant segur. Arrimat per a mi és ajuda, és confiança, és una associació que dona veu al negoci local. I si tinguera que resumir-lo en una frase, per a mi Arrimat és la unió que fa la força.